Ça y est, mal. Vale, ¿y qué queda? Wow, una capilla. Sí, sé que es una capilla. ¿Una? ¿Cómo es una capilla? Una iglesia muy petita. ¿Quién palacio? No, sí. No tenim mobles d'IKEA, no? No són mobles d'IKEA. Voilà, tot aquí, mira això. Adoro. No ho sé, el padrí ho sap. Quina casa? Què hi ha d'obrir aquesta casa? No, aquí dinaven. Eh? Aquí dinaven. Aquí dinaven, això és comedor. Oh, sí, tia. Ah, quin any era aquesta casa? Pues, principi de 1900. Eh? Principi. De què? De 1900. Sergi, per aquí. S'estava sent tan res, 1900, papa. Ja està, ja no res més.